Després de molts tràmits, la Generalitat ha ordenat la construcció del CEIP Can Manent. Un cop vist el bon funcionament dels mòduls prefabricats, la cinquena escola a Cardedeu tindrà lloc amb un edifici de veritat. Queda ja enrere el moment en què l'escola Can Manent s'incorporava com una oferta més en tot el ventall educatiu de Cardedeu al curs 2007-2008. Acollien els seus dos primers grups de P3 amb 6 mestres i en una ubicació completament provisional, amb mòduls prefabricats situats al costat del camp de futbol i amb les expectatives que aquella situació provisional no s'allargués més de 2 anys. Al setembre de 2007 quedava constituïda la Junta de l'AMPA de la cinquena escola i al desembre del mateix any ja tenia nom, CEIP Can Manent. Així s'anomenaven els terrenys on es construiria l'escola de manera definitiva. La cessió d'aquests terrenys per la construcció del nou CEIP va ser aprovada en el ple ordinari del mes de gener del 2009 per unanimitat. Ara és hora, doncs, d'una altra bona notícia. La Generalitat ha ordenat la construcció definitiva d'aquesta escola. El nou equipament tindrà 2 línies d'infantil i primària i podrà rebre fins a 450 alumnes. Calamanda Vila, alcaldessa de Cardedeu, afirma estar molt satisfeta dels resultats obtinguts després de tants tràmits administratius i visites al Departament d'Educació. L'oferta educativa a Cardedeu cada vegada és més gran, però sembla que mai no n'hi ha prou. A l'Augusta Cardedeu ens falten ensenyaments postobligatoris, especialment de la branca artística. L'escola de música això ho cobrirà, escola de música i dansa. Però ens falten ensenyaments artístics i ens falten ensenyaments de formació professional i per això continuarem lluitant. Perquè hi ha un batxillerat artístic que només es fa a 2 llocs a la comarca, ens mereixeríem poder-lo fer. I hi ha uns cicles formatius que tindrien una bona inserció professional i ens agradaria que s'impartissin al nostre poble. I per això continuarem lluitant. S'espera finalitzar les obres del nou edifici de Can Manent en 6 mesos i, per tant, estrenar els nous equipaments al curs 2010-2011.